Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per acudir a aquest acte tan important per nosaltres, malgrat les circumstàncies que estem vivint actualment. En aquest cas, doncs, per mi, tinc l'honor de poder presentar el professor Mas Colell. En aquest cas, a mi m'agradaria destacar una mica la seva trajectòria, però jo crec que de tots ben coneguda en el món acadèmic, amb la seva reputació, però sobretot també em permetreu que pugui fer sobretot la dimensió o fer referències a la dimensió de servei que ha presidit també la seva figura. A la universitat aquí a Espanya, a la Universitat de Barcelona, va finalitzar els seus estudis per començar el doctorat a Minnesota University i de seguida es va incorporar a Berkeley University per després passar i obtenir la primera càtedra a Louis Berkman a Harvard University, on va ser durant molts anys. L'any 93 el van nomenar president de la Econometric Society i va ser editor durant molts anys de la revista Economètrica, que junt amb el Journal Economic Review és de les més importants de tot el món. El 95 torna a Barcelona i va impulsar el projecte que tots sabem de la Universitat Pompeu Fabra i va fundar la Graduate School of Economics, avui en dia una de les institucions de referència en investigació econòmica. Després, evidentment, la seva dimensió política com a conseller d'universitats i més tard com a conseller d'Economia. Totes aquestes dades ben conegudes per tots nosaltres, però jo voldria ara destacar la seva dimensió de servei a la comunitat i de defensa de les llibertats. He dit que va estudiar a la Universitat de Barcelona, però la seva lluita per la defensa de les llibertats li va significar que quedés expulsat de la universitat i va haver de finalitzar els seus estudis a la Universitat de Valladolid. Curiosament, després va ser acceptat immediatament a la Universitat de Berkeley. I després també haig de dir que jo recordo quan vaig anar a estudiar als Estats Units que quan em van preguntar si era d'on era i vaig dir de Barcelona, automàticament em van dir home, igual que el professor Mas Colell, que era ben reconegut perquè el Vademecum de microeconomia és un llibre de referència i continua sent de referència del qual és autor el professor Mas Colell. És a dir, que feia ja pàtria i d'alguna forma tothom el reconeixia també per Barcelona. Estic parlant de començaments dels anys 90, això. Després va ser mentor de molts professors, algun d'ells que conec prou bé, i que va acollir i va ajudar perquè anessin a Minnesota University i altres universitats dels Estats Units i a Harvard, i va ajudar a molts estudiants de les nostres universitats, de l'Autònoma, de la UB i d'altres, i els va donar tot el suport per augmentar aquesta dimensió internacional que precisament en aquells anys, si ara és una mica baixa, en aquells anys era molt, molt baixa. I d'alguna forma va fer una mica de padrí en aquest sentit. I molts d'ells ara mateix en posicions destacades a les nostres universitats i altres centres de recerca. Després, més tard, als començaments d'aquest segle, del 2000, va deixar també la seva posició de confort que tenia a Harvard University. I per què? Perquè va decidir també venir i fer país aquí, a Catalunya, per impulsar un projecte innovador. Abans parlàvem, mentre estàvem reunits, en quant a model de governança, en quant a treure talent internacional que ha estat la Universitat Pompeu Fabra i després també com a conseller per impulsar el sistema universitari de Catalunya. Jo crec que aquesta dimensió social
potser no tan coneguda en alguns moments, de deixar zones de confort per impulsar i ajudar el país a tirar endavant. Per tant, com a conclusió, és un honor tenir-lo aquí a la nostra institució centenària i, en aquest sentit, passo la paraula al doctor professor Mas-Colell. Gràcies. Moltes gràcies, professor. Les seves generoses paraules, dos precisions. El llibre que ha mencionat té 3 autors, l'ordre alfabètic em va afavorir. I Valladolid, com és que vaig tenir el títol per Valladolid quan a Valladolid no havia posat els peus? L'explicació és que la facultat era a Bilbao, però la facultat d'Economia de Bilbao depenia de la Universitat de Valladolid. Feta aquestes precisions biogràfiques, entro en el tema. Quan faig coses parlades ho divideixo en conferències i xerrades. Conferències les porto escrites i xerrades porto un guió. I avui serà més aviat una xerrada i hi ha un debat entre els meus amics si em surten millor les conferències o les xerrades. Depèn, suposo, del dia. Té un títol molt general, l'educació com a motor econòmic, i el que faré seran una varietat d'observacions que incideixen sobre aquest tema. Abans de res, fer constar que felicito a l'Associació d'Antics Alumnes. Abans esmentava que jo tinc el problema semàntic que com que això dels alumni ho vaig aprendre als Estats Units, quan sento alumni la meva reacció és estar mal pronunciat, perquè això es pronuncia alumni, fins que me'n dono compte que no, són els americans que ho pronuncien malament, perquè és una paraula llatina, però vostès ho han resolt amb antics alumnes. Curiosament, en anglès i americà utilitzen més llatinismes que utilitzem aquí. 100 anys són molts anys per una associació d'antics alumnes, o sigui que els felicito als seus antecessors per haver començat tan aviat, també per haver editat, que no la coneixia, però tampoc em toca perquè és de química, haver començat una revista acadèmica, científica, des de l'any 22 o 23. Jo crec que en els graduats, en els antics alumnes d'aquesta universitat, de l'IQS, jo no els haig de convèncer que l'educació és molt important per l'economia, perquè vostès saben prou bé que a Catalunya no tindríem la indústria química que tenim si no hagués anat acompanyada d'una font de prohibiment de químics, enginyers químics després, etc. I no sé si és primer l'ou o la gallina o l'ou, però les dues coses van créixer junts. I aquest és una mica el tema que vull tractar més generalment. I ho faig diferenciant dues facetes, que així em permeten fer dos xerrades una mica diferents, a veure com ho faig per passar. Dues. Una és el que acabo de dir. No es pot tenir una indústria si no tens la capacitat tècnica i professional d'acompanyar aquesta indústria. Per tant, l'educació ha de ser facilitadora. És a dir, l'educació porta a la necessitat d'un sistema educatiu que garanteixi que dels seus ciutadans surtin professionals qualificats i que recolzin l'activitat econòmica. Aquesta seria la part que mira una mica dintre.
Però, a més, l'educació pot no ser només facilitadora, sinó també que pot ser un motor, pot ser l'educació superior com una indústria d'exportació. Elaboraré sobre això, però primer parlaré del primer tema. Del primer tema, la veritat és que jo no en soc un especialista. Jo he acumulat observacions, he acumulat opinions, he acumulat parers, i això és el que els donaré. Parers, de fet, els hi faré 8 observacions que comencen des del 0 d'edat fins a la jubilació. Però repeteixo, no és res sistemàtic. El primer punt és que la recerca relativament recent, amb el que se'n diu neuroeducació, el desenvolupament de les capacitats mentals i del cervell, i del cervell, ha assenyalat que l'època segurament més crucial per l'educació són els 0-3 anys. O sigui que no repeteixin, perquè jo ho havia repetit algunes vegades fins que vaig començar a llegir això, no repeteixin allò de que, escolta, no et preocupis, no vas sobreviure tu, que no si un és espavilat, doncs se'n surt. No, a més d'espavilat, cal que del 0 als 3 anys hi hagi un entorn educatiu, que pot ser la llar o fora de la llar, però un entorn educatiu adequat. Com que no totes les llars són internament igual d'educades, convé que hi hagi un sistema extern, públic, privat, però hi hagi un sistema extern que empenyi cap amunt l'educació des d'aquestes edats. I si hi ha algun segment d'edat on val la pena que l'educació sigui gratuïta, és aquest. Perquè aquest és l'entorn d'edat on es pot perdre molt. Jo això ja dic, no ho pensava abans, però ara ho penso. I si no pot ser gratuït, doncs fem tarifació social. Tarifació social vol dir que el que costa sigui indexat i proporcionat a les disponibilitats econòmiques de la família. Entre nosaltres això ja s'aplica molt a nivell municipal, etc. Però segurament caldria anar a la gratuïtat total del 0-3 per anar segur. Educació primària i secundària, o sigui, el que convencionalment ha sigut l'educació obligatòria. Aquest és un tema riquíssim, plena de debats, i avui en dia tenim el gran debat sobre quines són les metodologies pedagògiques més adequades, amb els pols, diguem-ne, tradicional, que en l'extrem caricaturès seria important conèixer la llista dels reis gots i la llista dels rius dels afluents i dels subafluents, una aproximació més memorística, disciplinar, tradicional, i per l'altra banda el que se'n diu ensenyament competencial, que ara no definiré, però que el nom ja els suggereix de què va: aprendre a pensar, saber on buscar, tenir criteri, etc. Aquest debat és molt viu i aquests dies fins i tot és molt viu al carrer, perquè aquests dies tenim una vaga de professors de secundària on aquest és un element. Estem en transició des del tradicional al competencial i a quina velocitat ho han de fer-ho, etc. És un tema de debat, és un tema de preocupació i d'ansietat per part dels mestres, perquè penso que el realment crucial realment no és el debat en si, el realment crucial és, no vull dir la qualitat, però sí la formació dels mestres. És la preparació i l'adequació dels mestres. Al final, simplificant, un bon mestre i un bon professor es desempallega, sigui quin sigui
el context pedagògic en el qual s'ha de moure. I una cosa que hem de tenir present i que hauria de preocupar és que l'ensenyament competencial demana un nivell de preparació i adequació dels mestres i el professorat segura, és a dir, demana una preparació específica i des de temps dels mestres i professors. No s'improvisa en un moment, o sigui que l'operació de transferència des de l'ensenyament, diguem-ne, tradicional al competencial amb el mateix cos de professorat serà complicat. Serà complicat, no resoldrà, així dient ara serem competencials, ho resoldrem si els professors no estan preparats per entendre bé què vol dir competencial. També l'experiència internacional ens diu que altra vegada que el crucial són els mestres. Quan s'examina una vegada em vaig voler fer el llest i algú explicava lo bona que era l'educació a Finlàndia i jo vaig aixecar la mà i vaig dir de l'educació deu ser a Finlàndia perquè paguen millor en els professors. I em van dir que no paguen millor els professors, que ser mestre tenia molt prestigi social. Simplement aconseguien atreure, tenia tant prestigi com ser enginyer industrial entre nosaltres. Aquí ara em permetran que els il·lustri en el moment actual presideixo el BIST, el Barcelona Institute of Science and Technology, i aquest no és el nostre objecte central, però sí que és un objecte que volem contribuir en aquest tema dels mestres i professors. Com que vostès són d'ambients de recerca i de professorat, els explico la idea. La carrera tradicional als centres de recerca, en el món de la recerca, és piramidal. Es comença de postdoc i es va què? S'acaba d'investigador principal, això és així a tot el món, però per cada 7, m'ho invento, el 7, per cada 7 postdocs hi ha un investigador principal, o sigui que alguna cosa passa en el camí. Què passa en el camí? Doncs que la gent se'n va anant d'aquesta piràmide principal, però el sistema s'hauria de dissenyar millor i en comptes de tenir una piràmide el que tindríem que tenir és un prisma que comença amb una base homogènia, que són els dels postdocs, que llavors té moltes sortides, totes equivalents, totes del mateix prestigi, totes de la mateixa significació, i una pot ser una dedicació full-time a la recerca, que tindrà que ser com a investigador principal, i una altra pot ser una cosa més tècnica, una altra pot ser gestió de la recerca, una altra pot ser muntar empreses, una altra pot ser public policy, una altra pot ser consultories d'algun tipus, assistents científics a organismes polítics, etc., periodisme, però una també pot ser l'ensenyament. I, per tant, crec que seria bo intentar trobar trajectòries que poguessin portar de l'experiència no només de doctors, sinó de postdoctorals, cap a l'ensenyament segurament més avançat i més per exemple, de batxillerat o de secundària avançades. No pretendria que tots els professors de batxillerat de ciències tinguessin un background de postdoctors, però segur que tindran uns quants
pot ajudar. I estem intentant de crear aquest canal. També en la formació de mestres importa la formació, però també la formació contínua. La formació ja on the job, la formació una vegada estan treballant. I aquí també des del VIST estem col·laborant en un projecte amb el Departament d'Educació, que és el projecte d'una escola, una escola nova, que es diu Angeleta Ferrer, que està per aquí a la Monumental, que començarà ara, que la idea és que així com hi ha escoles que concentren en música, aquestes està de concentrar no superdotats de ciències, no. Els alumnes seran com els de qualsevol escola. El que tractarem és que sigui un camp de proves, un camp d'experimentació per noves metodologies docents dintre d'aquest àmbit competencial en ciències. I que hi hagin un sistema intern al Departament d'Educació d'internship i de rotacions, de manera que els professors tinguin un component gran de professors que ja estan al sistema, que venen a passar un any o dos en aquesta escola per aprendre noves metodologies, de manera que si es fa bé, pugui acabar permeant el sistema globalment. Continuo així amb aquesta formació professional. La formació professional nostra és defectuosa, ara no en faré el diagnòstic, és complicadíssim, però un sistema que genera una patologia com l'escola buida de Martorell, no sé si ho saben, vostès si van a internet busquin Escola de Formació Professional de Martorell i trobaran un edifici esplèndid que a més es va fer perquè es pogués veure, amb unes franges vermelles que criden molt l'atenció. Tenia que ser el gran centre de formació professional de l'automoció, el dernier cri en formació professional, etc. Fa 6 anys que està buit. I ja és la segona vegada que s'està fent un concurs per veure si sigui un sistema que està passant. Hi ha molts conflictes d'interessos, hi ha molts candidats a tindre la fórmula per resoldre el tema de la formació professional i no ens en sortim. Espero que algun dia ens en sortim. I jo ara diré una cosa que és que en fi, que em situa com un més d'aquests que diu que té la fórmula, que és per què no provem de donar més paper a la universitat. No ha tingut paper la universitat a la formació professional perquè per raons administratives la formació professional emergeix de l'ensenyament mitjà, desenvolupa un nivell de terciari, un nivell de formació superior, com passa amb música, etc., però continua depenent d'educació i els llocs de treball són llocs de treball d'educació. I malauradament aquestes coses acaben, el tema dels llocs de treball acaba sent important. Diguem-ne, educació i la gent d'educació vol mantenir els llocs de treball i temen que si això passa a la universitat els hi pisparan els llocs de treball. I és un temor correcte, perquè jo me la conec, la universitat. I la universitat, si entra en formació professional, que hi podria entrar-hi i que podrien haver-hi escoles de formació professional, models als campus universitaris, etc., però la universitat hauria de tenir la contenció suficient per no fer el que estem a l'ensenyament mitjà, és a dir, per no dir això és meu i utilitzar-ho com més llocs de treball. Si realment la formació professional entrés en els campus universitaris, convindria que es fes molt brainstorming per trobar una inserció creativa que alhora que ajudi a crear noves varietats de formació professional en possiblement les àrees més white collar que les universitats dominen més que les blue collar, però que també serveixi per sacsejar una mica la universitat. No puc dir més,
però l'experiment s'haurà de fer, en part ja s'està mig fent, i recordo, això és d'anècdota, la vegada que el Departament d'Educació recordo que es va enfadar molt perquè havien concedit una formació professional a una fundació del Vallès que va resultar que era una fundació de l'Autònoma emmascarada perquè no es notés que era de l'Autònoma. En fi, això convindria arreglar-ho, però no estic segur que ho arregli. Passo a formació superior. Algun moment m'hauràs de dir quan em queden 10 minuts o 15. Formació superior, el diagnòstic de la formació superior, fixeu-vos que gira entorn a dos diagnòstics. Els dilluns, dimecres i divendres escoltem que tenim un problema brutal de sobrequalificació que es tradueix en masses graduats universitaris i potser hauríem de tenir més formació professional i menys graduats universitaris. I els dimarts i dijous, el cap de setmana descansem, els dimarts i dijous tenim manca de graduats. No hi tenim prou graduats en informàtica, no tenim STEM, ara també ens falten metges, ens falten infermeres, etc. Bé, com quedem? Jo tendeixo, però tinc el meu esbiaixament, estar més amb la segona història, que més aviat tenim que més aviat ens en manquen, però vaja, puc estar esbiaixat. En tot cas, això lligarà amb el que diré després com indústria, i potser he de dir que la sobrequalificació no em preocupa. Prefereixo tindre un país amb el qual hi hagi gent molt preparada, disponible per la iniciativa econòmica, que estiguin allí, el que faciliti la iniciativa econòmica. Tot això subjecte a procurar que els nivells de frustració no siguin molt alts. Que no tindre un país on realment manquen graduats, perquè això, la manca de graduats, acaba les estadístiques que es miren els inversors quan consideren si han d'obrir un centre d'innovació, un centre digital, un centre de software, etc. Una de les primeres coses que miren és la disponibilitat de graduats. No els importa si són graduats d'aquí o són graduats d'un altre lloc, però això ho mira. Per tant, jo tendeixo a pensar més aviat a simpatitzar amb la segona. Més enllà d'això, la formació superior està plena de rigideses, és encarcarada, és oficialista. El concepte, per exemple, de titulacions oficials és molt espanyol. Cada vegada més que quan viatges pel món veus que el que compta són les acreditades. Les agències d'acreditació són les que determinen el que circula i el que no circula. Aquí no, aquí són les agències d'acreditació i a més l'oficialitat o no oficialitat, i això posa rigidesa. Una instància de rigidesa també és la famosa història dels graus a 3 o 4 anys, en els quals la notícia del dia, per cert, és que el ministre Subirats ha fet unes declaracions dient que reintroduiria la possibilitat dels graus de 3 anys per circular per Europa, etc. O sigui que igual l'acabem guanyant amb això. Ara sembla que el ministre el tenim ben alineat, però ja es veurà, perquè Castells també va intentar i va fracassar. Però aquest és un exemple. No necessitem graus de 4 anys perquè realment el nou paradigma en els quals ens estem obrint
és el paradigma enfatitzo la paraula troncalitat de la formació al llarg de la vida. Ara parlem ja, la formació universitària és la formació universitària, és l'inicial, són els graus, els màsters, les licenciatures de 4 anys, etc. I llavors, com qui afegeix una pregària al final, ens diu, bueno, llavors tenim la formació al llarg de la vida. Però això no ens ho hem pres molt, no diria molt en sèrio, però això no hem triomfat amb això. I de fet, si vostès miren una de les raons per les quals a l'escoreboard d'innovació de la Unió Europea ens quedem d'innovadors moderats, o sigui, ens quedem per poc a la tercera categoria, de 4, el qual rebenta una mica. Una raó és que sortim malament en formació contínua. No sé exactament quin índex utilitza, però no anem sobrats. No anem sobrats i quan no es va sobrat, doncs en el marge no passes la fita que has de passar. Doncs hem de canviar-ho. La formació al llarg de la vida és lo troncal. Això és l'educació, és això. No, és dir, és lògic que en termes de dedicació hi hagi una dedicació progressivament menys intensa, però no té que ser aquest escaló d'una dedicació, diguem-ne, pot ser una dedicació exclusiva fins als 16 anys o fins als 18, a partir de llavors pot anar baixant la dedicació, però és millor 2 anys aquí i després 2 anys i després 2 anys i després 2 anys que no 4 anys i mai més hi tornes, excepte algun curs d'estiu o algun curs a la nit. Per tant, els 3 anys és molt raonable, 3 anys anar al món del treball o a un altre estudi o a viatjar o el que sigui, però després tornar. I l'organització del treball del futur ha d'incloure períodes llargs, curts, però incloent-hi llargs de formació que reben el mateix tipus d'acreditació que rep la inicial, que no es divideix en oficials i no oficials, sinó màxim entre acreditats i no acreditats. Estic convençut que el nou paradigma va per aquí, perquè és que hi ha 2 raons que ho demanen. Una són els canvis tecnològics. Els canvis tecnològics obliguen a estar al dia. Llavors això demana formació. I el segon, i això és bo, i el segon i també és bo, és que vivim molts anys i que cada vegada més tenim més temps lliure. I per tant el temps lliure també s'ha d'educar, com ens l'educàvem de joves, doncs ens l'hem d'educar de grans. I això tindria que ser tan important com l'educació de joves. Les universitats haurien de ser universitats pensades no per fer uns estudis inicials de nanos de 18 a 22 anys i després el doctorat, etc. No, sinó realment fins a jubilats de la meva edat. I finalment no m'he referit a online o presencial perquè en fi, no tinc massa res a dir. No és online o presencial, faran falta les dues tindran un paper. Jo crec que la classe magistral on aquí hi ha els alumnes i jo els hi parlo desapareixerà, o només hi haurà tant en tant en ocasions especials i singulars. Tot això anirà a casa, a la bibliografia, el material de referència, que excepte que en comptes de llegir doncs inclourà molt material audiovisual, i la formació a la universitat seran laboratoris i grups de discussió, laboratoris i seminaris, i si em permeten la frivolitat, i aprendre junts amb els companys bevent una cervesa.
que si volen dir-ho que soni millor, poden dir simposis. Simposis en grecs vol dir veure junts. Doncs aquest efecte cohort i companys és també molt important per l'educació, i crec que és que on anem. Per tant, la presencialitat no desapareixerà, ni molt menys. I ho estem veient ara, Estem veient que els estudiants estan tornant realment en massa. Passo al següent tema, i quan em queda? Em queden 10 o 15 minuts? Vale. Que és això, és el que qualsevol país, qualsevol localitat que vulgui tindre una bona economia, una economia, diguem-ne, del coneixement, una economia amb bons sous, una economia productiva, tindria que tenir tot el que acabo de dir i fer-ho bé, i de fet fer-ho molt bé. Ara vaig a una cosa que no tothom ha de tenir, però que jo crec que a Catalunya podem tenir i crec que és bo que tinguem. I per tant és una proposta i una expressió d'ànims, que és l'educació com a motor, no com a facilitador, sinó com a motor. I presento un objectiu. L'objectiu és fer de l'educació superior, parlo només d'educació superior, és el que conec més, també vostès són exalumnes d'educació superior. Planteja l'objectiu de fer de l'educació superior una indústria d'exportació. Què vull dir una indústria d'exportació? Vull dir una indústria on hi hagi molts alumnes que no són d'aquí, és a dir, serveis que s'ofereix a gent que no són d'aquí, però que venen aquí, o en alguns casos ens poden seguir online, però l'èmfasi jo el poso en que vinguin aquí. I per què ho vull, això? Doncs els hi dono quatre tipus de raons. Una és que és bo en si mateix, ens convé una economia diversificada, i aquesta és una indústria com qualsevol altra. Jo he viscut a Boston, allí doncs, és una de les indústries més importants de Massachusetts. A Austràlia també és una indústria molt important, és una indústria que, en fi, els sous de vegades no són els millors possibles, però també n'hi ha de bons, i en fi, és una bona indústria. Per tant, és bo, ja dic, és bo en si mateix, i a més hi podem tenir, i és una indústria en què podem tenir avantatges comparatives. A la gent li agrada vindre a Barcelona, a Catalunya, bon clima, societat, seguretat, ben situada a Europa, un sistema de salut adequat, un sistema d'ensenyament una mica menys adequat, però també, en fi, tenim avantatges comparatives i és bo tenir-ho. Una segona raó és que també és bo per reforçar l'educació com a facilitador. És a dir, si pensem en l'educació en un mercat mundial, podem refinar, enriquir, diversificar, especialitzar molt més la nostra educació superior, perquè simplement podem fer la dimensió, la podem fer més gran. I com que la podem fer més gran, doncs és com quan es diu que les editorials en català es beneficien del fet que hi ha una indústria editorial que té un mercat més ampli que simplement el català. Doncs el mateix, no té res a veure amb llengües. Això, de fet, jo penso que aquesta educació superior exportadora ha de ser en anglès, però aquest no és el tema d'ara. Però el que vull dir és que simplement ens faria més... I si podem exportar, a més, és un senyal de qualitat. En aquest món no es pot exportar, no es poden atraure estudiants de fora si no tens un mínim de reputació. I això es pot refinar. No només vols portar estudiants de fora, sinó que vols portar els millors. Però això també. Una altra bona conseqüència i una altra raó que val la pena és que ens proporciona
un pool molt gran de talent que també beneficia el nostre mercat de treball. Abans em sembla que parlàvem d'algun exemple d'italians que corrien per aquí. Hi ha molts italians a Catalunya, això ens beneficia perquè a l'hora de muntar indústries és més talent disponible. I per tant facilita l'arrelament dels que volem arrelar i dels que són susceptibles de ser arrelats. I per altra, la massa d'antics alumnes que es dispersaran pel món proporciona una gran xarxa i les xarxes són productives. Hi ha tota una teoria de les xarxes aplicada a ciències socials. Hi ha un sociòleg important, Mark Granovetter, que va publicar un article molt influent, ja fa uns 40-45 anys, que es deia The Strength of Weak Ties, que s'havia observat que la gent troba feina, ja els sociòlegs havien observat que la gent troba feina no tant amb oficines de trobar feina, sinó per referències personals. Això és una cosa que es coneixia des dels anys 30 o així. El que va afegir aquest senyor Granovetter és distingir aquestes coneixences entre les coneixences molt íntimes, molt pròximes, gent que et veies cada setmana, gent que et veies cada mes, gent que màxim veies una vegada a l'any. I va descobrir que el crucial eren els que et veies una vegada a l'any. Perquè els que et veus molt ja saps tu tot el que saben ells. O sigui, no són els que et donen la informació crucial perquè ja la tens. És a dir, convé que et portin coses noves. I això m'ha vingut al cap perquè amb aquestes xarxes d'exalumnes és una mica el mateix. Pots tenir un antic alumne col·locat a Seattle i aquell antic alumne col·locat a Seattle potser és el que et porta un centre d'innovació de Microsoft aquí. Aquest és un cas real i de l'últim any. Per cert, un exalumne, en aquest cas, un exalumne de la Ramon Llull, però no d'aquesta casa, sinó de la Salle. És un exemple. O sigui, no menys tenim mai el paper que pot jugar la xarxa. Amb l'explosió de centres d'innovació i de centres de recerca que es van instal·lar a Israel a partir dels anys 80, doncs la xarxa internacional d'expatriats, la diàspora, també hi va jugar-hi un gran paper. I finalment, una altra raó és que si es té un sistema educatiu de primera línia, amb tot el que això comporta, la recerca, etc., això genera i atrau empreses. Això ja ens està passant, ens hauria de passar més, i vull donar-vos un parell de reminiscències personals. Jo als anys 70 vivia a Berkeley, és a dir, per entendre, a San Francisco. Als anys 70, San Francisco és una ciutat que vivia amb depressió profunda. Un llegia cada dia els diaris, estem en decadència. No som Los Angeles, que allí és on vibra tot, és el lloc in. Els bancs se'ns estan anant cap al sud, cap a Los Angeles. Vivim del record del Gold Rush. Som aristòcrates del old money, del diner antic. I per sota d'això hi començava a haver-hi una música que parlava d'Apple i d'ordenadors personals o d'unes reunions a Silomar per parlar d'una cosa nova que es deia biotecnologia, etc. Doncs ara aneu a San Francisco i recordeu-vos que als anys 70 estaven deprimits. Ha hagut una explosió extraordinària.
Als anys 80 me'n vaig anar a Boston, i Boston, la mateixa història, és que era depriment. Boston, una ciutat deprimida, els bancs anaven cap al sud, a Nova York, era el gran centre financer, l'autopista 128, la Highway 128, que era el centre dels mainframes, dels computadors grossos, etc. Wank, Digital, recordeu, tots fent fallida massivament, una indústria destruïda en poc temps, no van saber veure que venien els ordenadors personals, depressió també, no sé si deien all money, però bramins, etc. Ara us invito que torneu a anar allí i veieu com vibra la zona de Boston, en particular amb la biomedicina i la biotecnologia. En Califòrnia seria més digital i aquesta seria més brió. O sigui que a vegades penso que si no... I llavors me'n vaig anar. Abans que comencés a anar molt bé, me'n vaig anar. A vegades penso si potser me'n tindria que anar a Barcelona, no? I llavors potser a Barcelona li passaria el mateix. Quan jo me'n vaig, es treu de sobre la depressió i tal. I què hi havia de comú entre San Francisco als anys 70 i Boston als anys 80? Doncs 4 noms. Stanford, Berkeley, MIT i Harvard, que estan a l'origen de l'explosió de Silicon Valley i de l'explosió de la biomedicina i la biotecnologia. Per tant, un sistema d'educació superior d'exportació, amb tot el que comporta, també acaba sent un generador directe d'empreses, o bé que atrau, perquè les grans farmes se'n van allí, o bé que genera spin-offs. Un spin-off d'aquests es diu Moderna, en el cas de Boston, i Sanofi, etc. també estan allí. Genentech, que va passar de la costa oest a la costa est. En fi, com estem en construir aquesta indústria d'educació superior? Doncs no prou bé. Hem de millorar. Hi ha estudis, hi ha informes sobre aquest particular, però diguem-ne que estem pitjor que Polònia. I no tindríem que estar pitjor que Polònia, amb tot el respecte per Polònia. En qualsevol índex comparatiu estem baixos amb atracció d'estudiants internacionals per formar-se aquí. Hi ha un efecte òptic que ens destrota, que és que tenim molts Erasmus. I està bé, els celebro, els Erasmus, tots els Erasmus que tenim. Però els Erasmus no venen aquí per als nostres graus o per als nostres títols. Venen aquí a emplenar la casella de diversificació i de vegades la de descans. Però i està bé tenir-ho, no dic que no, però no ens confonguem. Nosaltres hem de procurar que vinguin aquí perquè valoren el que els hi hem d'ensenyar. Màsters està millor, doctorat està millor, però hem de millorar amb grau. Quines són les dificultats per no millorar amb grau, a part de la inèrcia, de les coses burocràtiques, les regulacions, que això hi són? Hi ha una dificultat estructural en el sector públic que a mi m'agrada designar com el quatrilema, i que és el següent. Considerin les següents 4 propietats per un sistema d'educació superior. Que tingui qualitat, que visqui en un entorn, diguem-ne, europeu, que hi hagi mobilitat d'alumnes, que pugui treure alumnes o que els alumnes es moguin. Que la fiscalitat sigui regional. Regional vol dir supereuropea, i finalment que sigui gratuït o subvencionada. El que afirmo és que les 4 coses juntes són impossibles. Pensem que els hi posaré
I els hi posaré un exemple. Pensi de la següent manera: si vostès volen qualitat, el sistema públic que financia construeix un sistema de qualitat. Aquest sistema de qualitat, recolzat en els contribuents locals, té tanta qualitat que atrau moltíssims estudiants de fora. Com més n'arriben, més diners han de contribuir els contribuents locals, que lògicament, directe o indirectament, acabaran dient: escolteu, nosaltres paguem impostos perquè es formin els nostres fills i filles, no per subvencionar els estudiants de fora. Diran, un percentatge sí que està bé perquè traiem talent i perquè també està bé que els nostres fills i filles coneixin gent del món, però no podem arribar a un extrem. Us poso l'exemple d'un cas real que fa uns 13 o 14 anys a Valònia, o sigui, Bèlgica, la part francesa, facultats de medicina. Apunteu-vos-ho, ara que tal, les complexitats de medicina, és que n'estàvem parlant abans. Les facultats de medicina de Valònia ensenyen francès. Costa entrar a les facultats de medicina de França. Resultat, com que hi ha circulació, lliure circulació a Europa, i de fet un francès que se'n va viure a Brussel·les és com un belga. No hi ha diferència, i no volem que hi hagi diferència. Per tant, les facultats de medicina s'emplenaven de francesos. I els pares, escolti, que els nostres fills que han d'estudiar medicina, etc., i van posar un límit del 30%. Els van portar als tribunals europeus i en primera instància van perdre, perquè els francesos són tan europeus com els valons, i a més potser després de 3 mesos ja són iguals. És que no pot haver, s'ha de trobar un criteri de veritat per poder posar una barrera. Al final, en segona instància, el van trobar. I, per tant, avui en dia aquest 30% existeix. I la raó era salut pública. Per salut pública es poden fer excepcions. Si ara pots pensar, quina és la raó de salut pública? Home, doncs és molt natural, una vegada la dius, Bèlgica necessita metges. Sí, clar, pot intentar quedar-se els francesos que van a França, però no és tan fàcil. És molt més probable que pugui fixar a metges que són belgues. I per aquesta raó, per la necessitat que tenen els països de tenir metges, van permetre aquesta quota. Però aquest problema és real, i a mi em sembla que només té una solució a nivell europeu que trigarà, però que jo m'aposto que acabarà tenint camí, i és que acabarà que les matrícules cobriran el cost i que la canalització pública es canalitzarà cap als alumnes, que llavors sí que serà més natural que hi hagi una preferència per als alumnes del lloc. És a dir, pels fills i filles dels contribuents. Llavors reben uns diners per anar a la universitat. Hi haurà debat si és per anar a les universitats del territori o pot anar a qualsevol, etc. I aquest seria un sistema consistent que no tentaria contra els existents. Però, clar, una altra solució és que no hi hagi qualitat. I si no hi ha qualitat, llavors no et vindran, i tranquils, pots estar tranquil, que no et vindran a trucar a la porta. En fi, ja veurem si aquesta solució... De moment no anem per aquest camí. Més aviat el que s'imposa és just el contrari d'aquest camí, però un que és una mica innocent pensa que al final aquestes coses... En tot cas, ara acabo amb vosaltres, dic al final, les universitats... Això és una oportunitat per a les universitats privades, perquè de fet les privades aquest problema no el teniu, perquè les privades d'aquí, les matrícules cobreixen el cost. Ja sé que això és un hàndicap en molts aspectes a l'hora de competir amb les públiques, però per al tema
que ara toco, que és el de traure estudiants de fora i de poder actuar a tot el món, no és un hàndicap perquè en principi sou escalables. En principi podeu oferir tantes places com demanda adequada tingueu. Una vegada quan vaig exposar això em van dir no es pot perquè hi ha un número restringit de places, hi ha unes ràtios d'espais, hi ha unes ràtios de professors, sí, això vol dir que heu de ser valents, això vol dir que s'ha d'invertir, que s'ha d'invertir, diguem-ne, abans de saber ben bé la demanda que tindràs, has d'invertir en professors, has d'invertir en espais, etc. És com qualsevol projecte d'inversió. Però, en principi no teniu límit, que ara que admeto que la competència de les públiques pot ser important, però les públiques no podran fer una oferta molt gran perquè estan limitades per la raó que us acabo de dir, perquè el finançament públic dona pel que dona i no donarà per més. I això els dic a la gent de la universitat, si hi ha més diners per l'educació, aniran cap al 0,3 i cap al 3 i cap als 5 anys. No aniran, o no haurien d'anar, no aniran a la universitat, encara que la capacitat de mobilització dels estudiants universitaris és més gran que la dels nanos de 0 a 3 anys. De moment, de moment és superior i, per tant, acaben amb un millor tracte. Però, en fi, els de 0 a 3 anys tenen pares, també, i mares, i ja veurem què passa. Per tant, us animo a ser valents i a cobrir aquesta oportunitat que tenim a Catalunya, que té possibilitats, que és atractiva. Tots els índexs dius que la mobilitat internacional d'estudiants augmentarà molt. Teniu un enorme continent al costat que es diu Àfrica, que produirà estudiants massivament i que cada vegada té més classes mitjanes, etc. Sabeu que són les estadístiques europees, a 2100 un terç de la humanitat viurà a l'Àfrica subsahariana. O sigui que mirar cap al sud és important, cap a l'Amèrica del Sud, però també cap al sud del nostre continent. I recordeu, repeteixo molt, que la ciutat d'Alger està a la mateixa distància de Barcelona que Madrid. I acabo amb el paper dels alumnis, que pot ser clau en tot això, i aquí sí que us voldria esmentar. Vaig ser un antic estudiant, no va fer la tesis amb mi, però el coneixia molt bé, de l'Índia, Shaileendra Mehta, i va escriure un article molt suggestiu, jo crec que una mica segurament exagerat, però molt suggestiu, en el qual argumentava que quin és el secret de que les universitats americanes siguin les millors del món, deia. Quin és el secret? I llavors deia, el secret és que els antics alumnes tenen un paper clau a la governança. Llavors donava l'exemple de Harvard, l'he esmentat abans aquí, però el repeteixo. Harvard està portada per als exalumnes, manen els exalumnes. El cos de 30 persones són exalumnes i s'autoreprodueixen. No és que els que governen siguin exalumnes, és que els que governen surten de cossos d'exalumnes. Això té una raó històrica. Harvard era pública al segle XIX, era religiosa, era pública, Massachusetts era protestant, brahmins, etc. Van arribar els irlandesos van començar a dominar la situació, i abans de que els irlandesos es quedessin en Harvard per la via política, perquè era pública, els brahmins van privatitzar Harvard. Per un vot de 2 vots, em sembla, en el Parlament de Massachusetts, la van privatitzar i la van entregar en els antics alumnes, que eren els brahmins. Era una manera suau de dir que deixaven Harvard per les classes opulentes de Massachusetts. Després això ha evolucionat molt, però el fet és que ho porten els exalumnes. I l'argument de Mehta era que els exalumnes tenen, a més de l'estima per la institució, a més de l'estima,
tenen interès, perquè tenen interès en la reputació de la seva institució. Com més reputació té la seva institució, més reputació té el seu títol. I per tant, és una combinació d'estima i d'interès que m'ha alegrat quan m'heu explicat la història d'aquesta institució, que m'heu explicat que l'any 39, en una situació molt difícil de l'escola, van ser els antics alumnes que van empènyer i van ajudar a restablir a l'IQS el nivell que li corresponia. I he pensat, tata, això lliga exactament amb la tesis del Meta. I de fet he de dir que per aquesta raó, o lligat a aquesta raó, quan vam fer la llei d'Universitats de Catalunya vam incloure, que em sembla que va ser la primera vegada que es va fer a Espanya, vam incloure un exalumne en el Consell Social de les universitats públiques. O sigui que els exalumnes aquí empenyeu l'escola, cuideu l'escola, sigueu generosos amb l'escola i feu de l'escola una gran escola. I demano excuses perquè em sembla que m'he pres bastant més temps del que tocava. No del tot. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, professor, per aquesta presentació col·loquial amb aquests trets, amb aquests 4 punts, amb aquestes fortaleses, amb aquests punts interrogants del nostre sistema que hem cobert des dels 0-3 anys fins a la formació continuada per la resta de la vida de tots aquí els presents. I ara, sobretot, amb aquest paper de l'alumnai de l'associació i que, de fet, aquest acte organitzat per l'associació AIQS, d'antics alumnes. Jo crec que hi ha temps per fer alguna pregunta o reflexió. Sí? Algú té alguna pregunta? Disparo jo, si em permet. Disparo jo la primera pregunta. Sí. En el tema aquest de la internacionalització, clar, d'alguna forma, la universitat hi ha 2 fets, no? D'un costat, la humanitat mai havia estat tan dependent de l'educació i, d'altra banda, el sistema de l'educació mai havia estat tan controvertit. En el tema aquest de la internacionalització, que els índexs són tan baixos a Espanya, d'alguna forma, què hauríem de fer o quines mesures o quins suggeriments quan estem per sota dels nostres veïns, inclòs Polònia, però que també estem molt per sota de França, aquest sistema públic, d'Alemanya, que inclús ha superat ara França, i que fins i tot són capaços de traure, ja no parlo dels països de l'Àfrica francòfona, no, per exemple, sinó més estudiants de Llatinoamèrica, que en el cas d'Espanya, que seria un dels mercats tradicionals, tot i que, per sort, això va canviant. Tema de fiscalitat, tema d'ajut per part de les administracions públiques, com fan a França en el tema del housing o de la vivenda, altres mesures. Uno és proposar-s'ho i tindre-ho en mente. En el sistema públic jo com a mínim diria una regla del 10%, és a dir, que permetis que el 10% de les places puguin no ser locals o europees. Ara hi posem impediments. Posem impediments, hi ha la selectivitat, hi ha la preinscripció, tot això ho fa difícil i no està millorant. De fet, els últims esborranys d'algun Real Decret per l'última llei d'educació, la llei CELA, va colar
com una addicional, d'aquestes addicionals que ningú s'hi fixa. Un s'ha de preguntar per què ningú s'hi fixa. Una d'aquestes addicionals que ningú s'hi fixa, que per entrar en el sistema educatiu superior hi hauria d'haver-hi algun tipus de prova o examen pels estudiants de fora. O sigui, va afegir complicacions. Això s'està amorosint en el Ministeri, en algun moment sortirà alguna disposició, però el que jo he vist es demana un certificat de castellà, de ser llengua espanyola, que seria la primera vegada que s'introdueix, perquè la veritat és que les regulacions universitàries mai han entrat en temes lingüístics. I el cert és que Espanya ha sigut menys bel·ligerant amb el tema de preservació de l'ensenyament en castellà, ara no parlo de Catalunya, de l'ensenyament universitari en castellà, que França o fins i tot Dinamarca avui en dia. Crec que a França és un tema que ha costat introduir ensenyament en anglès, i a Dinamarca no ha costat, però han arribat a un punt en què hi ha hagut una reacció. I a Holanda també una mica. Però vaja, jo crec que nosaltres no hem arribat al punt on hauríem d'estar en ensenyament en anglès, que podríem fer molt més. Jo no crec, per opinió personal, no crec que la nostra avantatge comparativa amb Latinoamèrica sigui que parlem castellà, perquè això vol dir que tractaríem de treure estudiants basat en la seva ignorància de l'anglès. I amb aquesta base no traurem els millors estudiants o els mitjans. I nosaltres hem d'oferir bons productes educatius i els hem d'oferir amb la llengua, els hem d'oferir en anglès i, escolti, aquí doncs es parla castellà i català i l'estudiant que vingui per aquí tindrà moltes oportunitats lingüístiques, però no li hem de dir a un estudiant latinoamericà vine a estudiar a Espanya perquè no cal que sàpigues anglès. I, en fi, no sé què dir amb el francès, perquè és veritat que a França explota molt la francofonia, però tard o d'hora es trobarà amb el mateix problema, i cada vegada més a França també ensenyen en anglès. Per tant, predisposició pública, màxima flexibilitat pública, però mai podrà arribar molt lluny. Aprofiteu les privades perquè aquí agrada venir estudiants, aquí aterrissaran institucions a fer-ho, i no puc dir més. Gràcies pel missatge i els ànims per continuar treballant en aquesta direcció. Moltes gràcies, doctor Mascolell, per aquesta reflexió, que ha estat molt il·lustrativa en molts punts. A mi m'ha interessat molt especialment el tema que ha mencionat de transformar la visió aquesta prismàtica del doctorat, de postdocs, diguéssim, cap a les professions, diguéssim, cap a un prisma, transformar la piràmide cap a un prisma. I la meva pregunta seria una mica com aconseguir això, perquè d'una banda, com incentivar... El doctorat, evidentment, requereix un esforç, etc. I com convèncer un doctorant, un doctor, que acabar en l'ensenyament secundari val la pena, després de fer tot aquest esforç al doctorat, quan s'hi pot accedir just després del grau, no? Això per començar un punt.
Aleshores, això jo crec que implicaria, d'una banda, revaloritzar també l'educació, no? I això com ho podem aconseguir, no? El ser professor de secundària, com es pot revaloritzar això que deia de Finlàndia, que tenen aquest valor afegit, aquest reconeixement, com es podria arribar a aconseguir aquí? I una segona pregunta seria més com per fer aquest prisma, no només amb l'educació secundària, sinó en moltes altres professions, el que també caldria revaloritzar és el doctorat, que moltes vegades no se'l coneix prou des de l'empresa. No? Aleshores, també com podríem aconseguir això, no? que el doctorat es valorés no com algú que acaba d'un grau que s'incorpora a l'empresa o s'incorpora a l'educació secundària, sinó quin valor afegit. O sigui, com es podria convèncer les empreses i els empleadors d'educació que realment té aquest valor de més. No? Gràcies. Molt breument, des del VISI estem treballant i si entra a la pàgina web veurà que hi ha tota una varietat de minicursos que estan orientats cap a oferir instruments, informació i idees per sortides professionals i tractem que totes estiguin considerades igual, primera. Segona cosa, les vocacions evolucionen i ens hem de treure del cap la idea de que si un postdoc no esdevé investigador principal és un fracàs. Hi ha postdocs que al tercer any d'estar al laboratori descobreixen que allò és una fase de la seva vida, però no s'hi passaran la vida. I, per tant, els atreu una altra cosa i els pot atraure l'educació o el periodisme o la consultoria o la gestió. Ho han provat i està bé i s'han format i ja ho tenen interioritzat, però tenen un altre interès. És a dir, cal trencar aquesta idea de que si no pots fer això, doncs pots fer l'altre. I el de l'empresa és com fer que valorin el doctorat. No ho aconseguirem simplement predicant-ho. Ho han de tocar. I, per tant, seran les forces del mercat i que podem facilitar una mica. Al final serà que per exportar les empreses tindran que posar valor afegit de coneixement i buscaran coneixement i moltes vegades el buscaran a fora. Les empreses d'aquí que es porten molt i que tenen productes sofisticats busquen coneixement, però no sempre el busquen aquí. Però, en fi, la seva obligació és ser competitives, però també descobriran que si el poden trobar aquí, doncs perquè l'han d'anar a buscar fora. Es poden fer coses que facilitin. Aquí coneixen en Francesc Subirada, que està aquí, coneix bé el programa de doctorats industrials que està dissenyat per introduir doctors a l'empresa, no per introduir-los, sinó per fer-los créixer a dintre de l'empresa i tinc entès que ha anat molt bé, encara que això no ho podem jutjar-ho el primer dia, haurem de jutjar-ho ben bé dintre de 10 anys, perquè el criteri no pot ser que molta gent ho vulgui fer. El criteri acabarà sent que molts d'aquests doctors prosperin a l'empresa. Després, amb la idea aquesta del prisma i de circulació de vies, jo m'imagino una trajectòria del següent tipus. Algú que comença amb un postdoctorat. Del postdoctorat salta a un centre tecnològic, per exemple, que l'apropa a l'empresa
i contribueix molt al centre tecnològic, perquè el centre tecnològic el posa al dia. El perill dels centres tecnològics és que si tenen molt personal fixe estiguin molt al dia un any i al cap de 10 anys no estiguin al dia. Per tant, la circulació, postdocs que passin, postdocs de centres punters que passen als centres tecnològics. En el centre tecnològic potser s'hi passen 6 o 7 anys i d'allí salten a cap de recerca d'una empresa que els capta perquè s'ha de posar al dia, etc. Ja posats a imaginar, quan tenen 55 anys ja passen a la línia executiva de l'empresa i acaben de CEO de l'empresa. I en totes aquestes etapes prospera l'investigador i els llocs per on passa contribueix molt. I no hi ha més. No pot ser d'altra manera. Hem de dir, provi-ho, tasti-ho, tingui un doctor i veurà com li serveix. I ja està. En el sector públic és diferent. En el sector públic s'ha de lluitar perquè reconeixin el doctorat i donen pocs punts per al doctorat i això crea la situació on el doctorat s'amaga i no sé. I no sé què és l'ideal, perquè si donem molts punts pel doctorat, l'efecte serà es faran molts doctors. Perquè si cal un requisit, el requisit es compleix. Jo diria que ha de ser que un doctor està tan ben preparat que s'imposa per la seva autoritat. Gràcies. Més preguntes? Bona tarda. Doctor, primer, gràcies per tantes idees bones que fan que sortim d'aquí amb el cervell treballant. Hi ha una contradicció que se'm presenta, que és la següent. Les universitats americanes estan entre les millors del món. Al mateix temps, als Estats Units hi ha un problema estructural amb el deute que tenen els estudiants per fer carreres. I ara parlo d'un futur, però com que és el moment de les idees, amb què s'hauria d'anar al tanto, donat que per una banda les taxes hauran d'anar cada vegada més a cobrir els costos de l'educació, perquè el dia de demà no ens trobéssim en una situació similar. Gràcies. Això és important, és un problema social greu als Estats Units. El que caldria és fer sistemes que evitessin que s'arribés als extrems dels Estats Units. Hi ha fórmules més adients. Una, que els costos siguin més baixos. Per exemple, ara als Estats Units hi ha algunes iniciatives com la Minerva University, per exemple, que el seu punt de venda, el seu punt d'atractiu, és graus, BAs, a $10.000. Llavors el que argumenten és que ells poden donar una educació tan bona com la de Harvard i a més per fer-ho més vendible seleccionant tant com Harvard, això m'agrada menys, però en fi, seleccionant tant com Harvard, però només per 10.000. Les universitats americanes, els fees, aquests són molt més alts. En general, per tant, contenint els costos. I el segon és aplicant, podríem dir, el model australià. Els australians van ser els primers que van instaurar un sistema que a mi em sembla molt atractiu, que és el de préstecs públics o garantits pel públic a pagar contingent amb la renda, és a dir, contingent com un suplement de l'impost de la renda. És a dir, si tu una vegada et gradues, et dediques, tens feines que no donen gaire, doncs no pagaràs.
efectivament no pagaràs. Si tens feines que et donen molt, doncs pagaràs, perquè pagaràs l'impost de la renda i un suplement de l'impost de la renda fins que hagis pagat el deute. Per tant, això permetria que l'estudiant que estudia humanitats i que potser les perspectives salarials no seran tan importants, de facto no pagarà. Mentre que l'estudiant STEM, que se'l trauran de les mans de les escoles, de les escoletes, de les coding academies, etc., doncs aquest sí, aquest ho pagarà d'aquesta manera. Però no hi haurà mai la bufetada que t'arriba de tornar el deute, de tornar la hipoteca un any en què tens dificultats econòmiques serioses. Això s'ha implementat amb èxit a Austràlia i en fi, jo crec, per tant, que aquest és el camí. Segurament s'hauria d'introduir primer més a nivell de màster i a grau, diria una combinació d'això o de simplement de tarificació social. La tarificació social és paternalista perquè mira la família, mira l'estudiant cap enrere, el préstec contingent en renda mira el futur, no? I el fet de que l'educació li produirà ingressos. En el primer cas estàs mirant els ingressos dels pares. És com si el préstec el fessin els pares. S'hauria de refinar bé, però certament s'hauria d'evitar de totes a l'extrem americà. En anglès en diuen un cautionary tale, o sigui que seria una experiència tindre sobre la taula abans d'implantar els detalls d'un sistema. Gràcies. Hi ha alguna pregunta? Més? No? Doncs, una altra vegada, reiterar l'agraïment en nom d'IQS, en nom de l'associació d'IQS, de tota la institució. Moltes gràcies, professor Mas Collell. Gràcies a vosaltres. Gràcies. I gràcies a tots.